nostre grup de recerca està composat per ginecòlegs que formen part del personal de l'Hospital Clínic de Barcelona. Estem en contacte directe amb la pacient i amb la seva patologia i això ens permet fer molta recerca clínica i translacional. Avaluem diferents patologies, algunes més prevalents i d'altres amb més alta complexitat, de les quals som centre de referència, i tractem diferents patologies benignes i malignes que afecten la salut de la dona. Per exemple, fem molta recerca sobre endometriosi i adenomiosi i altra patologia uterina benigna, també sobre patologia cervical i les alteracions produïdes per virus del papil·loma humà, també altres trastorns de patologia maligna, com poden ser el càncer d'ovari, el càncer d'endometri o el càncer de mama, i també avaluem i fem molta recerca en fracàs reproductiu i en els problemes de fertilitat de la dona. Altres temes que també estem tocant cada cop més són els trastorns endocrinològics i els trastorns del sòl pelvià i les disfuncions sexuals que poden acompanyar totes aquestes patologies que tractem. En els propers anys espero que podem prosseguir amb la nostra recerca i créixer amb els projectes que estem liderant i aportar el nostre granet de sorra en el coneixement d'aquestes patologies.